meva i tu entres a la teva, tot és ben diferent amb el nombre de gent. Famílies de 3 i 4 o fins i tot amb algú altre, amb un gos o un gat, sempre estan al teu costat. Això és un rap familiar. Això és un rap familiar. Potser viviu amb els avis, escolteu-lo, són molt savis. O teniu un germà que potser us fa enfadar. A casa col·laborem, amb les feines ajudem. Molt més temps per estar junts, la família suma punts. Això és un rap familiar. Això és un rap familiar. Una cosa tenim clara: la família hem de cuidar. Mals moments podem passar i els bons s'han d'aprofitar. Pau, has vist com he cantat aquest rap? Oh, sí, m'ha agradat molt. Escolta, per què no ho proves tu ara? Jo? Cantar un rap? Sí, i tant! I com ho he de fer? Mira, és molt fàcil. Ho has de dir tot molt ràpid, però que s'entengui molt bé. D'acord, som-hi! Ha! Quan arribo a casa meva i tu entres a la teva, tot és ben diferent amb el nombre de gent. Famílies de 3 i 4 o fins i tot amb algú altre, amb un gos o un gat, sempre estan al teu costat. Això és un rap familiar. Això és un rap familiar. Potser viviu amb els avis, escolteu-lo, som molt savis. O teniu un germà que potser us fa enfadar. A casa col·laborem, amb les feines ajudem. Molt més temps per estar junts, la família suma punts. Això és un rap familiar. Això és un rap familiar. I així s'acaba aquest rap, això tothom ho sap. La família és important, recordeu-ho a cada instant. I així s'acaba aquest rap, això tothom ho sap. La família és important, recordeu-ho a cada instant. I així s'acaba aquest rap, això tothom ho sap. La família és important.